Les màquines excavadores han reprès aquest matí les tasques de demolició al barri del Cabanyal de València després que un jutge rebutgés decretar mesures cautelaríssimes per impedir els enderrocs. Des de nuestra perspectiva, no se pueden llevar adelante estos derribos después de la orden del Ministerio de Cultura en el que declaraba que esto era un expolio patrimonial. Aquest fet ha crispat els nervis dels veïns que han intentat impedir que anés a terra una segona casa del barri. Com s'observa a les imatges, s'han viscut moments d'autèntica tensió quan els agents han volgut trencar la cadena humana formada al número 15 del carrer Vidal Canyelles per veïns, membres de la plataforma Salvem el Cabanyal i alguns representants de partits polítics. Al rerefons dels aldarulls d'avui, el contenciós que mantenen la Generalitat Valenciana i el Ministeri de Cultura. Aquest últim va fer una declaració en defensa de l'antic barri i en va prohibir les demolicions i al seu torn, les Corts Valencianes van aprovar una llei on s'autoritzaven les actuacions del Pla del Barri del Cabanyal.